Bona vesprada de nou. La moció que presentem a la consideració del plenari demana la retirada de la medalla de la Vila al rei emèrit perquè des de Compromís entenem que les regularitzacions fiscals de vora 5 milions d'euros realitzades per la Casa del Rei fan que deixem de parlar de presumpcions i que entrem directes en el camp del reconeixement de conductes impròpies. La medalla d'or de la Vila és la distinció més alta que pot atorgar el plenari de Catarroja. I des de Compromís considerem que l'autor reconegut d'una evasió fiscal no pot ser mereixedor de la mateixa. L'Ajuntament de Catarroja, com a administració, justament ho parlàvem ahir, té l'obligació de perseguir el frau fiscal i no té sentit que reclamem i arribem a embargar els comptes d'una persona que no paga l'IBI o que no paga un gual i que continuem distingint a qui ha reconegut una evasió milionària. Este debat no és a propòsit de monarquia o república, perquè alguns ho tenim clar, sinó sobre la dignitat de les institucions i la pèrdua d'honorabilitat de qui fou rei d'Espanya.